Un dels clàssics de la fira és l'exhibició de 4x4. Estem en un dels cotxes que haurà de superar tota mena de proves. Aigua, fang i equilibri. La primera de les proves consistia en una zona de rally, on el conductor havia de controlar el cotxe per les curves plenes de fang sense sortir del circuit, per seguidament fer una volta completa a un pont situat al terra i sortir fent slàlom entre les tanques. Un cop demostrada la bona conducció, li tocava al copilot demostrar el seu equilibri, ja que havia de sostenir una safata amb un got ple d'aigua, mentre el cotxe passava damunt d'una escala. La complicació era que per superar la prova amb bona puntuació no podia caure ni una gota d'aigua. Seguidament, la prova era pel cotxe, tot i que sense oblidar l'estrès del pilot, i és que s'havia de passar per un xoc ple d'aigua sense ofegar el motor. Quan el cotxe havia sortit a l'aigua, el conductor havia de fer passar les dues rodes esquerres per sobre d'un tauló prim, una prova d'equilibri i control del cotxe. La penúltima prova era d'equilibri, habilitat i bona entesa entre pilot i copilot, ja que es tractava de passar per sobre un tauló de fusta sense caure ni ells ni els gots d'aigua que portaven. Per últim, s'havia de fer passar el cotxe per una balança, tot i que n'hi havia que tenien pressa per acabar i la feien servir de rampa per saltar. Una altra prova que durava tot el circuit era el temps, i és que el cronòmetre esperava quan el cotxe superava la línia de meta. Per guanyar, s'havien de superar totes les proves amb més puntuació que els altres vehicles. Els guanyadors s'emportaven un esmorzar per dues persones a la braseria Canela de Cànoves. Després d'un cap de setmana intens, ple d'activitats i amb unes eleccions municipals al mig, la valoració d'aquest any per part dels organitzadors ha estat positiva. La valoració que faig d'aquest any és molt bona, vull dir, amb el temps que ens ha fet, principalment, és boníssima. Llavors, doncs, el que és la mostra gastronòmica, sobretot, ha sigut un èxit, sobretot dissabte, que va haver-hi, vaja, jo crec que va quedar... Ha sigut dels anys que se'ns van acabar els plats, que se'ns van acabar els tiquets... Vaja, molt bona, no, només podem dir que vaja molt bé, molt.